Cadascú ha de tenir la seva cambra i un pati blau on passejar els seus dubtes. Més enllà del sol vindrà el desig i la recança de la primera paraula. I el somriure que s'ha perdut i ja no es recupera. Suau serà, però, l'ombra de la tarda, darrere els núvols, allargada, com un lliri.